Hi van anar uns esquiladors i els esquiladors no volien entrar a l'església i tocaven unes cançons contra el capellà i la iaia pobreta amb el seu fill a coll va sortir el capellà, li va donar una empenta i van ser terra i li van començar a cantar. El capellà va sortir una porta, hi havia un esquilador que seria... Resulta que aquells xolladors cantaven una cosa semblant així a mossèn Anton i li deien: mossèn Anton, on tens la dona? La tinc al llit que no està bona. Diu, què li donarem per medecina? Li donarem un parell d'ous i una sardina. Ara aquesta primera estrofa ja tenim ganes, no? El dia de 50 Solanell varem anar, el gall negre ens va sortir a la porta i ens volia agafar. I què fa moltes ganes de dir-li en aquest paio? No, què deia ell, no? Sí. I deia, fora d'aquí, fora d'aquí. Si no voleu venir a Rosari, fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí. Si a Rosari no volem venir. Si a Rosari no voleu venir. Vale? I resulta que algun dia d'això en va fer una música. I diu l'Albert, home, però com vol ser, senzill. És la progressió essencial de la música occidental, no? 3 acords. No sé res i sé la progressió essencial de la música occidental. Tònica dominant i subdominant, no? Són els músics. I això què és? Fora d'aquí, fora d'aquí. Doncs què és? Vinga, la tornada. Com sona? Fora d'aquí, fora d'aquí. Fora d'aquí, si no voleu venir a Rosari. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si a Rosari no voleu venir. I diu, i un gall negre va sortir a la porta, mig en camisa, mig en camisa. Mig en camisa? Què és mig en camisa? La sotana camisa és el roquet que portava mossèn. Mossèn es va d'imaginar, aquest és una sotana. Llavors, per dir el rosari, es posava el roquet. Cosa blanca. I llavors suposo que és molt clar que és mitja i camisa. A partir de la missa es posava mal, Ja sabem, mig en camisa. Amb aquesta cosa curta, sí? I un gall negre va sortir a la porta, mig en camisa, i ens va dir: si no voleu marxar, espereu-vos-hi una miqueta. Si no voleu marxar, la justícia vos en traurà. Sí? Això ho va fer aquest home? Sí. I va dir els noms de les dues cases. I va dir? Els noms de la justícia. La justícia que eren carrabiners de... Dos que eren del poble. Però pujaven carrabiners de Castellbò. en aquell temps la justícia es feia en el poble. Per això dic que eren dos del poble. Vale? Aquí ja tenim... I els va treure? Això ja no ho sé. Albert els va treure? No se sap. No se sap. Això si els protagonistes no ho diuen... No. Hi ha algun protagonista? I aquí tornem a... Si no m'equivoco com va la cançó, i un gall negre va sortir a la porta. Tornem a la tornada, no? Tornem aquí, no? I un gall negre. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si a Rosari no
I diu, nosaltres teníem raó, vàrem fer una gran resistència. Qui va fer una gran resistència? Segadors i el poble. La seva àvia. No, ella no, pobreta, no va voler posar denúncia. No. Quants xulladors hi havia? Ui, bastants. Bastants. Els treballadors sempre anaven amb colla, com els ballaires, com els segadors, per fer la feina. Clar, a l'estiu les ovelles passen calor i han de ser xollades per passar l'estiu. Hi eren oficis itinerants com el senador de tocinos, com els balladors, com els sastres, O sigui, no era gent del poble. No era gent del poble. El que va fer la lletra era de Pallarols al cantó. Sí, Qui era el que va fer la lletra? un del cantó. L'Agostinet de Pallarols. Tenia un germà que era músic a Barcelona o alguna cosa així. Sí. Ok? Nosaltres teníem raó, però el mossèn tenia el bastó. Aquest és el millor vers és el resum de la cançó d'aquest. El resum de la cançó. La raó contra el bastó. Vale? I aquí tornem a enganxar amb el... I un gall negre. Nosaltres tenim raó. I nosaltres teníem raó i... Però el mossèn tenia el bastó. Sí. És el que té les cançons, que les tornem. És el millor. Tornem. Què? Digues. Això lo guardaré jo de record. Ah, d'acord. Quédate aquí. Quédate allà. No. Quédate aquí. Rosari no vol venir. I per ser que és una història que és molt primeta com el paper de fullar... Pollardo, què volia dir? Hoy pollo y mañana patatas. Las sardinas. La sardina. I havia marro, Aquí hi havia la De què parla aquesta història? Ja no qui ho veia. A veure, no és una història de xulladors? No! De què estem parlant en aquesta història? Marro, qui ha marro? I per què la van prohibir durant el franquisme? I les brigades internacionals la cantaven quan anaven cap a Alemanya, cap a França. I de què parlaven les brigades De lo que li passava a internacionals? la majordona, que estava malalta. Però llavors què feia aquest home mig amb camisa? Lo que has dit tu abans. Que no parlàvem d'un capellà que volia passar el rosari? Sí, em passava a la majordona. Però llavors no era culpa de fumar, això? Bé, és igual. Deixem-ho estar així. Deixem-ho estar. M'han dit que aquesta història de la majordoma no tenia res a veure amb això. I l'Artur em va dir que no calia. Però el que sí que hauríem de fer tots ara és cantar-la. És cantar. I que cadascú entengui el que vulgui. Bé, molt bé. I això comença... La Sant Quagesma a Solanell Gall negre va sortir a la porta i ens volia fer agafar. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si no voleu venir a Rosari. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si a Rosari no voleu venir.
Mitja amb camisa i un gall negre va sortir a la porta. Mitja amb camisa ja ens va dir: si no voleu marxar, espereu-vos-hi una miqueta. Si no voleu marxar, la justícia us en traurà. Mitja en camisa, un gran negre va sortir a la porta. Mitja en camisa ja ens va dir: fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si no voleu venir a Rosari. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si a Rosari no voleu venir. Nosaltres teníem raó, nosaltres teníem raó, la docència tenia el bastó. Gantera sortia de la porta, mitja en camisa, un gall negre sortia de la porta, mitja en camisa i ens va dir: fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí.